Estimat Thor. En Thor és el meu veí, un gos com jo. Què dic que ara? No és de cap manera com jo. Es lleig com una mala cosa i antipàtic. No em fa ni cas i jo ni li faig cas tampoc. Sí que aniríem bé. I es diu Bertol, però el seu amo li diu Tol. Qui li crida i en Tol hi va. L'amo d'en Tol es mossega les paraules. En comptes de dir aquí, diu qui. En comptes de dir Bertol, diu Tol. Ell parla així, es menja les síl·labes com si fossin crispetes. Segur que per això és tan gran i té aquell burra que espanta. Jo soc una gosseta més menuda que en Tol. De mida perquè de simpàtica sóc una geganta al seu costat i d'espavilada també. La meva mestressa és una nena i m'ha posat un nom d'allò més cursi. Aquest és el meu únic defecte. Em poso vermella només de sentir-lo. No el diré, fora d'això, ella és molt bona amb mi i juguem plegades tot sovint. Jo em dic Bertol, Tol per als amics, Groltol per als enemics. El meu amo és molt fort i m'agrada. Com a mi m'agrada, jo veixo sense dir ni friu i no em busco problemes. Tinc una veïna que és una mica rara i no sé ni com es diu, Ratolineta o una cosa així. No deu ser el seu nom de debò, perquè seria un nom de ratolí i no de gos. Jo ni la miro, primer perquè és petita i nicris, és a dir que ni es veu. Segon, perquè es passa el dia jugant i fent xivarri, i això ni l'aguanto. A més que n'arriba a ser recursi. No vull ni ensumar-la. I parlant d'ensumar, com pot fer aquella olor una gossa? No sé de què és aquella olor, però fa un tuf que no n'hi ha qui s'acosti. Jo crec que la seva mestressa l'unta amb una cosa d'alguna porqueria perquè tots les dues fan el mateix olor. Quina casa de bollos. M'ha passat una cosa molt estranya, no en dic res. Fins avui en Tol em semblava un gos molt lleig. Llavors, Igrael, sembla mentida com camina, que sembla un rebot atroïnat, una tortuga patallada, un hipopòtam desinflat. Però això que dic és molt estrany. No... Ves per on? Aquell gosset no és tan lleig. No sé jo com me l'he mirava. Té l'estil, les seves potes semblen de ballarí, amb aquell ferm i segur del mateix. I té un morret que més fi. I quines llanes, quines llanes! Quina suavitat i quina escalofreta! És més atractiu? On havia estat mirant jo fins ara? Doncs, ho confesso, resulta que així de cop i volta m'agrada molt. Però en Tol és un despistat, d'això n'estic segura. És un estat desbarrejat que no s'adona de que jo existeixo. Ni em mira, mai no m'ha mirat. De mirar-me i mirar-me. Quan el veig sento unes pessigolles a la panxa. Voldria ser amb ell tota l'estona. Deu ser això l'amor? El cas és que el cor se'm desfà per en Tol.